Senyores, senyors, molt bona tarda i benvinguts a la sala d'actes del Centre Catòlic en aquest diumenge previ de Festa Major. L'elenc dramàtic de l'entitat té l'honor d'oferir-los l'obra La visita de la vella dama de l'autor suís Friedrich Dürrenmatt. L'obra té una durada de 3 hores amb un descans de 15 minuts. Els preguem que desconnectin els mòbils o els posin en silenci perquè no interfereixin en la representació. I ara, per obra i art de la màgia del teatre, a la que s'apaguin els llums tots vostès es transformaran en habitants de Vila Joiosa del Pla. Benvinguts al seu poble. I els geganters faran filar a la plaça de la vila.
I després anirem a la Font de Núria a fer un àpat. Llàstima que no tinguem pel calés per il·luminar el campanar ni l'Ajuntament de Nit. Bon dia, senyor alcalde. Bon dia, senyora Martínez. Gràcies cordials. Bon dia, senyora Martínez. Què hi fa vostè aquí? Ho sap prou bé, senyor alcalde. M'han encarregat una tasca enorme. Embarcar tota una ciutat. Allà fora d'una màquina d'escriure vella, no crec que hi trobi res a l'Ajuntament. El senyor alcalde ho sap prou bé. S'oblida del Museu Popular Vila Lloseta. Aquest museu ja fa més d'un any que ens el van vendre un magnat rus. Aquest poble ningú paga impostos. Tenim les arques buides. Ho hauré de comprovar. Tot plegat és molt estrany. Tota la regió mostra signes evidents de prosperitat. Només Vila Joiosa del Pla, amb tanta indústria com tenia, es troba en fallida. Sí, són problemes de la indústria. I tot plegat, alcalde, és un contuberni dels francmaçons! Això, heu dit com jueu! Sí! I el gran capital hi està al darrere. I la internacional comunista no vols dir? També és veritat, sí senyor. Ja ho veurem. Sempre acabo trobant alguna cosa. Tinc llistades per bé jo. Faré una bona repassada a les arques municipals. Molt bé. Bé, més val que ens ho ignorin tot ara que no pas després de la visita de la milionària aquesta. Alcalde, això no està així bé. Resulta massa informal. Hauria de dir benvinguda purificació Zahanas. Però si és la Puri! La Puri Blanquer. Si va créixer aquí, Sí, el seu pare era paleta. Bé, no us preocupeu, ja escriuré a la revistat benvinguda purificació Zahanas i si la multimilionària s'emociona sempre podem girar la becada. Molt bé, el ràpid de Saragossa em sembla que ha passat. sempre puntual al ràpid. Serveix per posar el rellotge a l'hora. Però qui de vosaltres conserva el rellotge aquí? Si no tenim res. Bé, això el que necessitem és els milions d'aquests. Això ho necessitem. És que és l'única esperança que ens queda, No, sense oblidar-nos de Déu. Ni de Déu, sí. Ai, però és que ell no paga, Ella ens ha oblidat. Sí. Vicenç, tinc entès que vostè era molt amic d'ella quan era jovenet. Ho tenim tot, ho deixem tot a les seves mans, Sí, però tinc entès que van acabar partint peres, oi? Sí, van arribar certs rumors. Que de confessar alguna cosa al seu pastor, senyor Vicenç. Veurà, mossèn, érem molt bons amics. Jo aleshores era un jove molt ben plantat. I la Puri. Encara la veig tota radiant en la penombra del paller de Can Rafa o caminant descalça damunt l'herba al bosc de la terra. Floxi. Pintada com una mala cosa. Però la vida ens va allunyar. La vida dels sols, com acostuma a passar. La vida, sí. A veure, el meu breu discurs de benvinguda em caldria conèixer alguns detalls de la senyora Chacanàcia. Sahanàcia! Sí. Aviam. He estat revisant els registres escolars antics, sí. I les notes de la Puri Blanquer són però que molt dolentes, malauradament. És que només va aconseguir aprovar les naturals. Molt bé! El bosc de la Petra Vicenç! Aprovar els naturals. Això es fa molt bé, En això ho puc ajudar, alcalde? A veure. La Puri era una gran
de la justícia. Un dia que la policia va detenir un rodamont, els hi va llançar pedres per la pensar-lo. Molt bé, molt bé. Amor a la justícia. Bé, això no està sent malament. Sempre funciona, Ara, això de la policia ni en parlem, A més, era molt altruista. Donava tot el que tenia i també el que no tenia. Una vegada va robar unes patates per donar-les a una vídua pobra. Tendència a l'altruisme. Això, senyors meus, cal esmentar-ho de totes, És molt important. A veure, entre tots, algú recorda algun edifici important que hagués fet el seu pare? Ningú. Penso que sempre anava begut aquell home. Sí. La seva dona el va fer fora de casa. Va morir al manicomi. Ai. Bé, per la meva banda, jo ja estic quasi a punt. La resta queda a les seves mans, senyor Vicenç. Vicenç! Ja ho sé. Intentar que la Sacanàsien ens aboqui els milions. Milions són els que ens fan falta. Sí, és que una escola no ens serveix de res. Benvolgut, Vicenç. Sí. Ja fa temps que vostè és una persona molt estimada, benvolguda a tot el poble. Jo, dintre poc temps, em retiro. He parlat amb gent important del poble i hem acordat que el proposarem a vostè com el meu successor. Senyor Cal, Que sí que jo li puc confirmar. senyors meus, centrem. El primer que faré serà comunicar-li a la Puri la nostra situació miserable. Sí, però compte, Vicenç, compte. Amb perspicàcia, amb delicadesa. Sí, s'ha d'actuar amb intel·ligència, amb psicologia. Sí, senyor. Una mala rebuda aquí a l'estació ho podria engegar tot a rodar, I aleshores els tabalers i els grellers no seran suficients. El Vicenç té tota la raó. Aquesta senyora torna al seu poble natal per veure la casa pairal on la va veure néixer i amb llàgrimes als ulls veurà aquells paisatges tan enyorats que els trobarà tant a faltar. Ai, Déu meu, tant de bo ens surti bé això, S'acosta un tren. És el Correu Exprés de Barcelona. Que no, és després de Portbou, són 11:15. A 2:15. Encara tenim temps per preparar-ho tot. Bé, molt bé. A veure, com ho farem això? La pancarta amb les inscripcions. Benvinguda, senyora Sacanàcia. Sacanàcia! Això. El portaran l'Oleguer i el Pau. Els demés plantareu mocadors i barrets i no feu com l'any passat quan vam tenir la visita del govern, que veu cridar tant que no vam aconseguir sinó tot el contrari. Penseu que de totes les subvencions que ens van prometre no n'hem cobrat ni una. Us heu de portar amb tranquil·litat, amb paciència, que vagi tot bé. I que tot funcioni com un rellotge. Les campanes del seu campanar repicaran tant pel punt Orfeó de la mestra que així canta el professor. Ja,
Bé, bona nit a tothom. Benvingudes, benvinguts a l'acte d'inauguració de la Festa Major d'Estiu. Una festa que ara sí, per fi, després de 2 anys podem celebrar amb normalitat, sense restriccions per la pandèmia. Hem arribat fins aquí gràcies a l'esforç de tothom i en especial a l'empenta de les entitats. Un cop més us heu posat al capdavant per organitzar actes, per col·laborar en propostes o, per exemple, per entendre l'espai de les barraques. Vosaltres, les entitats, sou el motor de Sant Vicenç dels Horts. I avui, precisament, la protagonista d'aquest acte serà una entitat, el Club Bàsquet Joventut Sant Vicenç, que el cap de setmana passat celebrava el 40è aniversari. Llegirà el pregó de festes la presidenta del club, l'Angelina Martorell, però abans de donar pas a la pregonera ens adreçarà unes paraules al senyor Isidre Bautista, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts. Bona tarda, nit, vicentins i vicentines. Gràcies a totes i a tots per venir. Avui, aquesta tarda nit, amb la que de ben segur tots i totes portàvem temps somiant, arrenquem la festa major d'estiu i també, aprofitant l'ocasió, com a regidor de Cultura m'agradaria destacar els productes més genuïns i autèntics d'un poble inquiet com el nostre, com són l'amistat, la joia, la diversió i la convivència. El saber fer-ho bé i sentir-ho millor. Estareu d'acord amb mi que cal estar molt atents a les troballes de la vida. I una d'aquestes troballes pot ser, sens dubte, aquesta nit que aquí ens reuneix per celebrar l'inici de la festa major. Gràcies és sentir-se estimat, alegre, esperançat i sentir-se viu per construir el millor d'un en bé de tothom. Que cadascú somia el seu somni, que tots, amb cor obert, esperit inquiet i sincer, aportem noves iniciatives que es plasmin en nous projectes que enriqueixin les nostres vides, fent-nos sentir vius i útils. No importa l'edat, cal il·lusió i la imaginació. Arribem al moment dels agraïments i, com no, a les primeres que vull donar les gràcies són a les entitats del nostre municipi. Aquest tresor immaterial incalculable que tenim i que són cohesió social, igualtat d'oportunitats, inclusió, solidaritat, tolerància, història, cultura i tradició. Això dels agraïments és una mica perillós perquè sempre et pots deixar algú, però avui he decidit tirar-me un triple. Crec que és de justícia agrair l'enorme feinada que fan tots i cadascun dels treballs i treballadores de l'Ajuntament per organitzar i fer que la festa major es desenvolupi amb total normalitat, gràcies a la policia local, a Protecció Civil, a la nostra brigada, als nostres serveis de jardineria i de neteja, al Departament de Secretaria, d'Intervenció, al Departament d'Educació, al de Comunicació, al de Gent Gran, al de Joventut i Infància, al Departament d'Alcaldia i, com no, al Departament de Cultura de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, que són un equip espectaculars. Avui, per mi, és tot un honor precedir a una dona valenta, ferma, bondadosa, tolerant i solidària com és l'Angelina Martorell, que presideix un club històric del municipi, el Bàsquet Joventut de Sant Vicenç dels Horts, un club que transmet i fa bandera des de fa 40 anys tots els valors que abans he mencionat: la cohesió social, la igualtat d'oportunitats, la inclusió, la solidaritat, la tolerància, la història, la cultura i també la tradició. Gràcies a la festa major, els que vivim aquí i treballem tot l'any, experimentem que per uns dies el poble s'il·lumina i, en certa manera, es refà. I els que un dia més o menys llunyà emigren poden trobar les seves arrels, les cares amigues i les olors familiars. La festa es converteix així en un espai per a la trobada, per al rejoveniment, per a la nostàlgia i, sobretot, per les il·lusions que cada any es renoven. I principalment una il·lusió, la de la nostra felicitat. Alegrem-nos que amb aquesta festa ha arribat el moment de l'alegria. Saludeu-vos els uns als altres com si fos la primera vegada o com vells amics. Abraceu-vos, balleu, canteu i rigueu. Deixeu-vos portar per la música, trenqueu per uns dies la monotonia de tot l'any, de manera que l'explosió de la vostra alegria no tingui més límit que el respecte als altres. Un poble que sap divertir-se a fons, en pau i harmonia, és un poble culte i savi. Jo us desitjo que sigui aquesta la millor festa major que hàgiu gaudit Sant Vicenç
que hàgiu gaudit a Sant Vicenç dels Horts, d'aquelles que es graven a la memòria de tots perquè el seu record alleugi la mandra dels que hauran de marxar de nou i animi els que es quedin a seguir treballant junts, a aparcar les diferències per aconseguir una ciutat més habitable i feliç. Moltes gràcies, bona festa major. Gràcies, regidor. Ha arribat el moment de presentar la pregonera de Festa Major d'Estiu 2022. La seva relació amb Sant Vicenç dels Horts comença fa molts anys, perquè ella vivia a Barcelona, però venia cada setmana a Sant Vicenç dels Horts per visitar els avis. L'any 91 va decidir que aquesta seria la seva casa, la seva llar, i des de llavors han passat 31 anys d'intensa vida vicentina. L'Angelina és una dona molt implicada en el món de les entitats i amb l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes. A més, la nostra pregonera coneix de primera mà centenars de pavellons de bàsquet perquè ha acompanyat sempre el seu fill, a l'Oriol, i a la seva filla, la Sara, practicants d'aquest esport. La Sara ha jugat a l'Hospitalet, al Cornellà, a l'Almeda, també al bàsquet joventut, i l'Oriol al Cornellà, al Barça, al Sant Feliuenc i també al bàsquet joventut, i actualment és entrenador. La implicació de l'Angelina amb el món del bàsquet, el seu ampli coneixement amb la tasca formativa la van dur, ara fa 6 anys, a assumir la presidència del Club Bàsquet Joventut Sant Vicenç. Molt breument, perquè hi ha molts èxits, però destaquem, amb la seva etapa com a presidenta s'ha incrementat, per exemple, el nombre de jugadors fins a 120. A més, compta amb equips amb gairebé totes les categories. També s'han consolidat propostes de promoció com el Choco Bàsquet, el torneig de 3x3, el Trofeu de Reis, que aplica cada any a un gran volum d'entitats del Baix Llobregat. Entre les diferents fites assolides destaca l'ascens de l'equip sènior masculí a la tercera catalana o l'ascens també del cadet masculí. I també organitzen la final catalana a 4 femení. En fi, un gran club, un club referent a la ciutat i també a la comarca. Rebem, sisplau, amb un fort aplaudiment a la pregonera de festes, Angelina Martorell. Bona nit. És tot un honor ser la pregonera de les festes del meu poble, Sant Vicenç dels Horts. Represento el Club Bàsquet Joventut Sant Vicenç, que aquest any ha complert 40 anys. Fer el pregó significa que es reconeix la feina feta durant tots aquests anys de moltes persones que han treballat desinteressadament ensenyant als vicentins i vicentines l'esport del bàsquet i transmetent els valors del nostre estimat esport, el companyerisme, la solidaritat, el respecte i, sobretot, la igualtat. El nostre club té 2 passions, el bàsquet i el nostre poble, i estan representats en el nostre escut, la pilota de bàsquet i dintre el mapa del nostre poble. I, com no, el nostre logo és Fent bàsquet, fent Sambi. Fent bàsquet és la nostra passió. A la nostra entitat, aquests últims anys, tenim un gran equip tècnic, amb una qualitat humana meravellosa, joves ben preparats i amb molta empenta, amb un nou projecte esportiu de qualitat, fent un present creixent i un futur molt prometedor, amb molt bones fites esportives. Un projecte que aquestes 2 últimes temporades han tingut que aturar per culpa d'una pandèmia, però que aquesta propera temporada la podrem implantar de ple a tots els nivells, des de l'escoleta fins al sènior. Però sobretot sempre insistim que el nostre més important manera de funcionar és com una família. Tothom vigilant a tothom, tothom cuidant a tothom. Els jugadors, els entrenadors i, com no podia ser d'altra manera, també a les famílies. No sol cuidem la vessant esportiva, sinó també la personal. Culturalment, en la nostra societat, és normal que els nens facin esport sempre. Quan neix un nen, sempre hi ha algú que li regala una pilota. Encara avui en dia, quan neix una nena, ningú li regala una pilota. Això ho hem de canviar. Ara mateix hi ha moltíssimes més fitxes masculines amb els esports que femenines. I aquesta és la nostra feina. Aquest any engegarem una bona campanya per les nenes de 8 a 13 anys. Esperem que comencem les nenes a ser iguals, de veritat. Per la nostra entitat, la igualtat és la fita que volem conquerir. Som conscients que encara hi ha molta feina a fer. Tenim moltes més fitxes masculines, tenim menys femenines,
Però és el nostre desafiament en aquests moments, aconseguir la doble línia, equips masculins i equips femenins. És tot un repte. L'any 1982, quan es va fundar el nostre club, va començar amb un equip masculí i un equip femení, marcant tota una demostració d'intencions del que el volem, de veritat. La igualtat amb el nostre esport. En tot moment volem viure la màgia del bàsquet i transmetre la nostra passió. A part de la competició, organitzem tornejos de bàsquet. 3x3, com per exemple el que farem demà en el poliesportiu Sant Josep. Aquesta és la nostra passió, la nostra pilota, però també fem sambi. Sant Vicent dels Horts és poble d'acollida, treballador, valent i solidari. Les nostres arrels són de la pagesia, sempre lluitant contra els elements, la filoxera, sequeres, pedrís, plagues de llagostes, inundacions. Però sempre units i tirant endavant, han fet dels vicentins un caràcter fort i lluitador. Sant Vicenç ens enamora, som un poble solidari. Estem agermanats amb Banes, poble de Cuba, Garlitos, d'Extremadura. I en moments difícils com una pandèmia, hem treballat tots a una. Uns fent mascareta, cuidant tots de tots, a vegades de manera organitzada, o senzillament cada vicentí o vicentina estàvem pendents dels veïns, dels amics, dels familiars, fent una xarxa de solidaritat davant de tot un repte, portant medicaments, menjar a tot aquell que li feia falta. També col·laborem en campanyes del Banc dels Aliments, aquí el diem el Rebost, o les caminades pels nens del càncer, o a la Marató de TV3. Quin orgull de ser vicentí. Sant Vicenç ens enamora. És un poble amb una tradició cultural molt arrelada. Tenim 3 teatres i conservem festes i tradicions centenàries, com la Processó del Silenci del Divendres Sant. És de 1587. Té 435 anys. És la més antiga de Catalunya. I per vegades que la visquis, quan sents el silenci suprem de tot un poble, sol interrompit pel soroll que grinyola de les cadenes, se't glaça l'ànima. L'auto sacramental dins de l'església de Sant Vicenç Màrtir és tota una meravella. La coral gessamí, incansable, des de fa 160 anys. Sant Vicenç ens enamora. Tenim famílies vicentines que generació rere generació fa que siguin vives les nostres tradicions. Moltes, moltes gràcies. Sant Vicenç ens enamora. Hem tingut falcons i l'esbart del Centre Catòlic, que va arribar a ser dels més importants i prolífics de Catalunya i que ens ha regalat la dansa de la disfressada de Sant Vicenç dels Horts, que encara es balla cada any al finalitzar la Rua de Carnestoltes. Una parella de cada comparsa a la plaça de la Vila fan la ballada com a cloenda de la Rua. És un dels nostres tresors més preuats. Sant Vicenç ens enamora. També tenim uns gegants elegants i bonics que ens acompanyen tots els actes festius, el Vicenç i la Coloma. També gaudim de les festes amb els castellers, els carallots, i la disbauxa dels correfocs, dels àngels diabòlics, en la bèstia Mamut Venut. Sant Vicenç ens enamora. Som un poble que ens agrada gaudir de les festes amb la família i els amics. I ara més que mai vivim amb intensitat la nostra festa major d'estiu. Visca el bàsquet Sant Vicenç, visca la festa major d'estiu i visca Sant Vicent dels Horts! Gràcies, Angelina, per les teves paraules. Molt bona festa major. I ara, per cloure aquest acte, cedim la paraula a l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts, el senyor Miguel Comino. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies a totes i a tots per ser-hi aquí. És un dia important per nosaltres, per Sant Vicenç dels Horts. És veritat que portem ja un parell de caps de setmana celebrant la prèvia de la festa major, però avui fem el tret de sortida de la festa major després de 2 anys molt complicats i també val la pena remarcar-ho. Moltes gràcies, Angelina, la nostra pregonera, per les teves paraules i pel teu compromís amb l'esport i amb Sant Vicenç, com has demostrat amb el teu pregó. Gràcies per la feina que feu, tot,
fa tot el teu equip de manera altruista, de manera anònima. La vostra entitat treballa intensament per fer realitat les il·lusions de molts nens i nenes, de molts joves que tenen passió pel bàsquet, i aquesta tasca la porteu desenvolupant, com has explicat, 40 anys, durant 40 anys. Vam fer la celebració justament la setmana passada d'aquest 40è aniversari. Això fa que puguem parlar de vosaltres també com una entitat absolutament arrelada en el municipi, absolutament consolidada i amb un futur prometedor, perquè heu treballat molt bé la base i sou, com has explicat també, una gran família. Només cal passar pel pavelló i veure que tota la gent del bàsquet forma una gran família. A Sant Vicenç dels Horts tenim la sort de comptar també amb moltes entitats que són històriques, fins i tot s'ha comentat 160 anys. Aquest any estem celebrant el 150è aniversari també d'una altra entitat, i això reflecteix el gran moviment associatiu de la ciutat, molt actiu, molt implicat en la vida social i cultural del municipi. Les entitats sou una peça fonamental, com explicava el regidor fa uns minuts, les entitats, una peça fonamental en el nostre dia a dia. Cohesioneu els barris, promoveu valors, dinamitzeu l'activitat social, econòmica, enfortiu, en definitiva, la base de la societat. I això es percep, especialment en un moment tan important com és la Festa Major d'estiu. Són moltes les entitats que directa o indirectament participeu en aquesta festa, de manera altruista, com deia, sumant esforços per fer que els vicentins i les vicentines puguin gaudir de propostes molt diverses. Hem estat comentant això fa uns quants dies. Més de 40 actes en el programa d'activitats de la Festa Major, 20 entitats involucrades directament en el programa d'actes. Per tant, la Festa Major també és un gran aparador d'allò que és Sant Vicenç dels Horts. Tot plegat és un símptoma evident de la vitalitat, com dèiem, de les entitats i també del nostre municipi. Som conscients, tots i totes, que ho heu passat molt malament durant la pandèmia, especialment les entitats de l'àmbit de la cultura i especialment les entitats de la cultura popular. Però gràcies a l'esforç conjunt i a les ganes de viure heu sortit més cohesionades i més fortes que mai. L'Ajuntament, no tingueu cap dubte, l'Ajuntament està i estarà sempre amb vosaltres, amb les entitats, perquè sou el motor de la ciutat i perquè hem demostrat també que junts som capaços de fer coses importants i no hi ha res que ens aturin. Entitats, ciutadania, Ajuntament, fem un equip imparable. I això s'ha de celebrar. I aquesta Festa Major és una celebració en aquest sentit. La Festa Major d'estiu és una oportunitat immillorable per retrobar-nos als carrers i a les places de la ciutat. Hem d'aprofitar per riure, per abraçar-nos, per celebrar, sobretot per celebrar que ens hem sortit d'una ben grossa. Vicentins i vicentines, ha arribat el moment, doncs, de sortir, de passar-s'ho bé, amb responsabilitat i amb respecte. Aquest serà el millor homenatge que podrem fer a les persones que ja no hi són amb nosaltres i també a les entitats que tant de temps han estat esperant una festa ja com ara normalitzada. Aneu als concerts, als espectacles, als sopars, a les festes infantils, als cercaviles, a les atraccions. Aneu a les barraques, que és un espai també que coordinem conjuntament l'Ajuntament i les entitats del nostre municipi. Gaudiu de tot allò, de les terrasses, en podreu menjar, podreu beure, podreu gaudir de la música i de les actuacions en directe. I feu tot això amb responsabilitat, com deia, i amb respecte. Com a alcalde de la ciutat, i vaig acabant, a més, em sento molt orgullós de donar el tret de sortida a unes festes que novament reivindiquem la diversitat i la inclusió de tothom, perquè tothom té cabuda a Sant Vicenç dels Horts i com no, també a la Festa Major d'estiu.
Durant aquests dies tindrem també el punt lila i LGTBI per garantir unes festes lliures de violència masclista, de LGTBI-fòbia i de qualsevol altra fòbia per raó d'edat, de sexe, de raça, de religió. I tornarem també a gaudir de la tradicional fira d'atraccions, com ja sabeu, per totes i tots, també sense exclusió. Sabeu que hem establert franges horàries perquè les atraccions apaguin les llums, apaguin la música i tothom pugui també divertir-se pensant també en els infants amb hipersensibilitat i les seves famílies. Hem fet un gran esforç per arribar fins aquí i per oferir-vos la millor festa major, la que ens mereixem les entitats i tots els vicentins i les vicentines. Ara només cal sortir, gaudir-ho i passar-ho bé. Som-hi! Visca la festa major d'estiu i, sobretot, ja sabeu, visca Sant Vicenç dels Horts. Moltes gràcies. Gràcies, alcalde. I ara ha arribat el moment que el col·laborador habitual, el Josep Maria Delgado, prepararà la fogonada i el regidor, la pregonera i l'alcalde, cadascun d'ells, inauguraran amb un coet la festa major d'estiu. Més encens que jo aparto, No passa res, tranquil. Que s'encengui una miqueta i jo aparto. Tranquil. Queda inaugurada la festa major d'estiu. Visca Sant Vicenç dels Horts.
Then I get off of the road. You better stay away when the pushes start to shine. Don't say right, go back and let it be. Don't say right, when you call me, you go down here. Don't say right, go back and let it be. Don't say right, when you call me, you go down here. Don't say right.
to the point. I don't park my car for every man I see. Hey, big spender, spend a little time with me. Would you like to have fun? There's about a few left, and I can show you all. Go time, let me show you all. Go time, and you walk in my joy. I can see you as a man of decision, a real big spender. Getting so refined. Say when you like to know what's going out of my mind. So let me go right to the point. I don't park my car for every man I've seen. Hey, big spender. Hey, big spender. Hey, big spender.
nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Que la gràcia i la pau de Déu el nostre Pare i de Jesucrist el Senyor siguin amb tots vosaltres. Seieu un moment. Benvinguts tots des de les autoritats del nostre poble, que avui també s'ajunten a aquesta festa del poble, que és la festa dels copatrons. Aquesta celebració ens dona l'oportunitat d'ajuntar la festa i la fe. I ho fem recordant els sants copatrons de Sant Vicenç dels Horts, Sant Venust i Exuperància. Hem vingut aquí seguint una tradició molt antiga, que ve de molt lluny. Per alguns, la presència aquí significa amor al nostre poble, estimació i respecte envers la nostra parròquia i el que hi celebrem sempre. Per a molts, està clar, vol ser un testimoni de fe, d'esperança i d'amor com a comunitat cristiana. Perquè el testimoni dels màrtirs, com hem cantat ara mateix, sempre ens esperona a viure amb autenticitat i compromesos. Sou foc i embranzida. Ens recorden que no hi ha amor més gran, i avui celebrem l'amor, no hi ha amor més gran que donar la vida. Celebrem en l'Eucaristia Jesucrist lliurat per nosaltres, font de vida nova, que ja podem viure units en l'Eucaristia, l'amor més gran i la vida més gran que va fins i tot més enllà de la mort. Acció de gràcies al Pare pel do del seu Fill. És la fe dels nostres pares que des de molt antic i fins avui Sant Vicenç dels Horts viu en els cristians de les nostres comunitats parroquials. També en les comunitats de vida consagrada, que avui també n'hi ha una representació entre nosaltres. Mantenim avui el caliu de la fe en Jesucrist que els màrtirs van testimoniar. Cada any, doncs, tenim motius per donar gràcies, i aquest any també. I motius per pregar. Pregar pels malalts, pels qui ja ens han deixat. Déu-n'hi-do la corrua de germans que ens han passat al davant en aquests anys de pandèmia. I per revifar l'esperança en el triomf de la vida sobre la mort, de l'amor sobre l'odi i la violència. Tenim motius per pregar per la pau, aquest any que ens agafa la festa major, enmig de l'escàndol de la guerra incomprensible. Motius per pregar per la conservació del nostre planeta. També ens fan patir els focs, la sequera, la nostra casa comuna amenaçada pel canvi climàtic i les conseqüències que ja estem patint. Amb aquesta barreja de goig i patiments i d'anhels, comencem la celebració amb aquest silenci que ens ajuda a posar-nos a la presència de Déu, a trobar-nos amb nosaltres mateixos, a apropar-nos més els uns als altres, a implorar Crist que camina amb nosaltres i sap ben bé de què tenim necessitat. Perquè pel vostre Fill Jesucrist nostre Senyor i amb el poder de l'Esperit Sant doneu vida a totes les coses i les santifiqueu i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us supliquem, ó Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre Fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confià la celebració d'aquest sagrament. Ell mateix, el vespre en què el van trair, prengué el pa i donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donar als seus deixebles, tot dient:
Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i donant-vos gràcies i beneint-vos, al passar als seus deixebles, tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts, en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Que Déu, el nostre Pare, que ens ha reunit per celebrar la festa dels Sants Màrtirs, copatrons del nostre poble i ciutat, us beneeixi, us protegeixi i us confirmi en la seva pau. Amén. Que Crist, que ha manifestat en els màrtirs la força renovadora del misteri pasqual, us faci autèntics testimonis del seu Evangeli. Amén. Que l'Esprit Sant, que en els màrtirs ens ha donat un exemple de solidaritat fraterna, us faci capaços de crear una veritable comunitat de fe i d'amor. I que us beneeixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén.